Empresa d'Enginyers Industrials de Catalunya o la Fundació per la Indústria. Però abans d'entrar en el detall del que són els programes i els mecanismes de suport que el conformen, deixeu-me que us comparteixi amb vosaltres un petit vídeo que mostra l'esperit del programa. Un moment. No ho escolto. No ho escoltem, David, disculpa. No s'escolta. Perdoneu. A veure. Sí, sí. Si li dones... Ai, compartir, exacte. Compartir amb el so. Gràcies. Això no és només innovació, internacionalització o trobar finançament. És molt més. Això no és només màrqueting, branding o cap tipus de restyling. És molt més. Això no és només un repte, una filosofia o un nou mantra per aconseguir l'èxit. És molt més. Això no és només una tecnologia, una tendència o una nova oportunitat. 4.0. Això és senzillament el que està passant. És com la vida. Tan profund, inevitable i real com una nova vida. 4.0. 4.0 no és el que farem demà. 4.0 és el que ja som avui. Com? 4.0 en cada procés, en cada idea, en cada solució, en cada indústria. Per què? 4.0 és vida, és evolució, és transformar-se o desaparèixer. Quan? 4.0, avui, ara. On? 4.0, aquí, allí, a tot arreu. Ho deixaràs passar? Proacció 4.0. Molt bé. Molt bé. Doncs torno a la presentació. Vale, em confirmeu que es veu? Perfecte. Sí? Molt bé, doncs el programa Proacció, com hem comentat, és un programa d'ajuts i serveis 4.0 d'acció, dirigit sobretot a pimes. Val? El que fem és actuar com a finestreta única a Catalunya per sensibilitzar, acompanyar i assessorar les empreses catalanes i especialment a les pimes per abordar el seu camí cap a la transformació digital. Aquí en aquesta transparència el que podem veure són en tres grans blocs el que són els diferents programes i ajuts que podem classificar. En el primer bloc serien ajuts i serveis per sensibilització i capacitació. En el segon bloc estaríem parlant d'ajuts i serveis per la reflexió estratègica i diagnosi de transformació digital. I en el tercer gran bloc serien ajuts i serveis per la implementació de projectes i el networking amb l'ecosistema. Si mirem amb més detall el primer bloc de sensibilització i capacitació, estaríem parlant d'informes sectorials i tecnològics, que el que ens dona és una visió de com estan les tecnologies, com està el sector relacionat amb la indústria 4.0. Així, a principis d'aquest mes es va presentar l'ecosistema d'indústria 4.0 aquí a Catalunya. En els últims anys també s'han presentat estudis al voltant del 3D printing, per exemple, la robòtica avançada del sector logístic, diguéssim, entre d'altres. També participem en missions tecnològiques, congressos i fires que són referents en temes d'indústria 4.0, com pot ser la Hannover Messe, l'Advanced Factories, l'Incidtech o l'IoT Solutions World Congress. També el que realitzem són la publicació de casos d'ús d'indústria 4.0 a partir d'aquells projectes d'implementació que s'han anat presentant en el programa d'indústria 4.0 que en l'edició del 2019 i també en l'edició del 2020. Realitzem cada any diferents cursos d'indústria 4.0, com us explicaré després a continuació. Enguany en realitzarem tres, al maig realitzarem la segona edició. I també realitzem màrquets de solucions d'indústria 4.0, en el qual es presenten diferents solucions de proveïdors d'indústria 4.0 aquest any enfocats en un enfoc sectorial, val? Que comentaré també breument al final de la presentació. En quant al segon bloc, que seria el de reflexió estratègica i diagnosi de transformació digital, estem parlant de
ajuts per fer els cupons de diagnosi 4.0, ajuts per fer un full de ruta en quant a la transformació digital de les pimes. Estaríem parlant de que hem creat una metodologia de diagnòstic avançat pròpia a 4.0 i que disposem d'una oferta d'especialistes en indústria 4.0 que estan acreditats per nosaltres en les especialitats, ja sigui d'estratègia, d'organització o de tecnologia. En quant al tercer bloc d'implementació de projectes i networking amb l'ecosistema, el que estem parlant és un cop les empreses ja tenen aquest full de ruta, ja tenen aquest diagnòstic de la transformació digital ajustat a la seva estratègia com a empresa, ajudar-les mitjançant diferents ajuts en forma tant de subvenció com de crèdits tous a implementar aquests projectes d'Indústria 4.0 per tal de realitzar el que és la transformació digital. Això ho fem a través de diferents programes, com poden ser els cupons d'Indústria 4.0 d'implementació o altres projectes com poden ser altres programes com pot ser Innotech o Nuclis. En quant al networking amb l'ecosistema, estem parlant de brokerage events que fem en el marc de l'Enterprise Europe Network o accés a iniciatives internacionals. Molt bé, doncs si mirem amb més detall els cupons d'Indústria 4.0, que són uns dels cupons de la competitivitat empresarial, podem veure que l'objectiu dels mateixos és la contractació de serveis d'assessorament extern dirigit a la realització de, o bé, un diagnòstic per la implementació dels projectes de transformació digital cap a la Indústria 4.0, o bé, si ja es disposa d'aquesta estratègia de transformació digital i un full de ruta que s'ha definit prèviament, doncs a la implementació de les oportunitats que s'han identificat en aquest diagnòstic i en aquest full de ruta per tal d'integrar aquestes tecnologies d'Indústria 4.0 en forma de projectes que ajudin a l'empresa a ser més competitiva. Quan parlem de tecnologies d'Indústria 4.0, ens estem referint a les tecnologies que veieu en aquesta transparència, que poden ser l'Internet de les coses, els sistemes ciberfísics, l'analítica de dades, el Big Data, intel·ligència artificial, temes de robòtica avançada, realitat augmentada, simulació, fabricació additiva, entre d'altres. Podeu consultar, diguéssim, totes aquestes tecnologies i l'ecosistema d'Indústria 4.0 que tenim molt potent aquí a Catalunya a través dels informes tecnològics que he mencionat anteriorment i que es va presentar a principis d'aquest mes d'abril. Vale? Si fem un balanç dels cupons d'Indústria 4.0 que s'han realitzat des de finals del 2019 fins a ara, veurem que hem rebut 672 sol·licituds, de les quals 398 han sigut al 2020, a la convocatòria del 2020, i 274 a la convocatòria del 2019. D'aquestes es van aprovar 491 sol·licituds, 336 al 2020 i 155 al 2019, de les quals el 49% són projectes de diagnosi d'Indústria 4.0 i un 51% d'implementació dels projectes identificats prèviament en l'estratègia per part de les empreses. Val. En quant a la partida pressupostària que hem destinat, diguéssim, a recolzar aquest programa, estaríem parlant de 6,49 milions d'euros, dividits en 4,49 milions d'euros al 2020 i 2 milions d'euros al 2019. En aquesta transparència el que podeu veure són la mida de les empreses que s'han beneficiat o que s'estan beneficiant d'aquest tipus d'ajuts, del programa de cupons d'Indústria 4.0. Veieu tres gràfics, el primer seria el 2019, el segon el 2020 i el tercer seria agregat entre el 2019 i el 2020. El que podem veure és, si mirem a l'agregat, que estem parlant de que el 50% són petita empresa, el 20% són microempresa, el 29% són empreses mitjanes i el 7% són entitats com el clúster del packaging que ens presenta avui, que són la tipologia de cupons de diagnosi col·lectiva que hi havia a la primera convocatòria del 2019. Si mirem ara els sectors més demandats del programa de cupons d'Indústria 4.0, podem veure que destaquen tres d'ells. El primer, amb un 10,2%, seria el tema del sector de metal·lúrgia i productes metàl·lics. El segon seria alimentació i productes gourmet, amb un 8,2%. I el tercer seria logística, comerç electrònic i distribució, amb un 7,7%.
Doncs molt bé, si veiem, us explicaré ara una mica més en detall en què consisteix el programa de cupons d'Indústria 4.0 i quines són doncs, diferents aspectes que heu de tenir, diguéssim, en compte, ja que aquest programa doncs, es va presentar el 2019, es va presentar el 2020, s'ha presentat el 2021, que estarà oberta la convocatòria fins al 17 de juny i la nostra voluntat és que segueixi i així serà doncs, oberta, diguéssim, en properes edicions. Per tant, us explico una miqueta en què consisteix. Vale? A veure, les actuacions elegibles per part destinades als projectes de diagnosi d'Indústria 4.0 és per la contractació de serveis d'assessorament a proveïdors acreditats per Acció. Per tant, el que estem fent és subvencionar la contractació d'una empresa, d'una persona, diguéssim, externa a l'empresa per tal de realitzar aquest diagnosi, aquesta identificació d'oportunitats d'incorporar tecnologies relacionades amb l'Indústria 4.0 a nivell d'empresa, productes, serveis o processos i amb una visió global i transversal alineada amb la seva estratègia de negoci. El resultat d'aquest diagnosi, el que ha de permetre a l'empresa és definir un full de ruta per la transformació digital cap a la Indústria 4.0, que contempli totes aquelles oportunitats que s'han detectat en el diagnosi i actuacions i solucions a integrar tant a curt com a mig termini d'una manera estructurada i endreçada. Aquests projectes tenen una quantia de subvenció que amb un màxim de 8.000 euros, això vol dir que es poden ser inferiors, però diguéssim se subvenciona al 100% fins a 8.000 euros. En aquest cas, només es permet la contractació d'un proveïdor acreditat per la realització del diagnosi. Vale? Això és a diferència dels projectes d'implementació, on com a novetat doncs es permet la contractació de més d'un proveïdor acreditat. Vale? Els projectes d'implementació és quan un cop l'empresa ja té definida aquest full de ruta amb els diferents projectes estructurats a curt i mig termini, un d'aquests projectes de diguéssim, aquest pla és el que podria presentar en el projecte d'implementació d'Indústria 4.0, val? En el qual el que subvencionaria seria l'assessorament de la implementació d'aquest projecte mitjançant la realització ja sigui d'una prova pilot, d'un testeig d'aquesta tecnologia o de l'accés d'infraestructures tecnològiques, instal·lacions o arquitectures singulars. Aquí la quantia de la subvenció seria fins a un màxim de 20.000 euros. Això vol dir que els projectes podrien ser inferiors o superiors. Nosaltres ens quedaríem a 20.000 euros. I si són superiors a 15.000, inclosos els 15.000 o més, el que es necessitarien serien tres ofertes del mateix servei que s'està realitzant i que al final el que s'ha de fer és realitzar-se amb un proveïdor acreditat per nosaltres per Acció. Però les tres ofertes no tenen per què ser de tres proveïdors acreditats, diguéssim, per Acció. Són tres ofertes que siguin comparables per si mateixes quan l'import és superior a 15.000 euros. Com a novetat aquest any, el que es farà és pagar una bestreta del 20% de l'ajut una vegada s'emeti la resolució d'aprovament d'atorgament de l'ajut, sense, i aquí està la novetat, que sigui necessària la constitució de garanties. Vale? En quant als cupons d'Indústria 4.0, el que hem comentat és que subvencionen la contractació de proveïdors. Aquests proveïdors han d'estar acreditats en Indústria 4.0 i en una d'aquestes tres àrees d'expertesa que hi ha aquí, que seria estratègia, operacions i organització i tecnologia. Val? Han d'estar acreditats en el moment de la sol·licitud. Val? A diferència de l'any passat, que era durant la vida del projecte, val? Aquí no, aquí un cop es sol·licita amb l'assessor acreditat que s'ha escollit, ja té que estar acreditat prèviament per nosaltres, vale? per Acció. També pot ser un assessor acreditat o una entitat acreditada Tecnio, vale? Amb el segell Tecnio per nosaltres. Vale? Una de les dues. En quant a aquest proveïdor pot realitzar, no té límit, diguéssim, de cupons, és a dir, pot realitzar, o no s'estableix cap límit dels serveis que pot realitzar aquest proveïdor, com sí que havia succeït en algunes edicions anteriors. Val? En quant al procediment de concessió dels ajuts, és per ordre d'arribada, és a dir, no és una línia que té concurrència competitiva, sinó que es van otorgant per si el projecte encaixa en el que és el programa i per ordre d'arribada fins que s'accedeixi al pressupost.
He de dir en aquest sentit que hem tingut molta demanda d'enguany, diguéssim, d'aquesta línia de cupons d'Indústria 4.0 i a dia d'avui, si no succeeix el que va succeir l'any passat, que és una ampliació del pressupost, segurament les empreses que sol·licitin un cupó a data d'avui, doncs segurament ja s'ha exhaurit el pressupost i, per tant, si no hi ha una ampliació de termini, doncs no podríem, malauradament, pues, ajudar-los a implementar aquests projectes mitjançant la línia de cupons d'Indústria 4.0 enguany. En quant als cupons d'Indústria 4.0 d'aquesta convocatòria, comentar-vos que no es permetran cap tipus de modificació de les condicions fixades en la resolució. Això vol dir que no hi haurà la possibilitat d'incloure, per exemple, una ampliació de termini que s'han pogut donar tant el 2019 com el 2020. Val? En quant a la realització del projecte, és important que es tingui en compte que s'ha de realitzar com a mínim el 80% de la despesa del cost aprovat de l'actuació subvencionada i que l'incompliment d'aquesta quantia el que pots fer és que hi hagi la revocació total de l'ajut. En quant al tema de l'acreditació, ja ho he comentat, que és molt important que tant els assessors o els centres tècnics estiguin acreditats en el moment de fer la sol·licitud, val? I per tant és una diferència respecte a l'any anterior que s'ha de tenir en compte. En quant a les factures, caldrà presentar tantes factures com proveïdors estiguin implicats, val? És a dir, en el cas de diagnosi seria només una sola factura, però en cas d'implementació es presentarien més d'una factura que si el projecte contemplés la realització de més d'un proveïdor. En quant a la termini d'execució, comentar que són projectes que poden tenir caràcter retroactiu, és a dir, tot i que la sol·licitud es realitzi ara, es poden imputar despeses des de l'1 de gener del 2021 i aquestes fins al 30 de setembre del 2022. Val? El termini per presentar la sol·licitud acabaria el 17 de juny, però ja us comento que si no hi ha una ampliació de pressupost a data d'avui, hem tingut molta demanda i, per tant, difícilment podríem recursar. Molt bé, doncs passem a un altre dels tipus de serveis que realitzem dintre del programa Proacció que us volia comentar, com són els cursos d'Indústria 4.0. Comentar-vos que enguany realitzarem tres edicions del curs d'Indústria 4.0. El primer el vam realitzar els mesos de febrer i març, el segon el realitzarem ara els mesos de maig-juny, val? I hi ha una tercera edició que es realitzarà a l'octubre del 2021. Aquests cursos van dirigits a directius, a gerents, a comandaments intermedis o tècnics d'empreses que tinguin responsabilitat sobre la unitat de negoci digital o industrial, és a dir, que tinguin responsabilitat sobre prendre les decisions en termes de transformació digital. Són cursos que van destinats a conèixer les implicacions que hi ha de les tecnologies d'Indústria 4.0 i els models de negoci o oportunitats que es poden generar entorn a la Indústria 4.0 i, per tant, van adreçats a aquesta tipologia o perfil de persones. Són cursos amb una durada de 39 hores, dividit en 13 sessions. Això està malament, no serien presencials, en aquest cas són virtuals, val? Per al tema del Covid, i tenen 3 hores de durada cadascuna. Es realitzen dimarts i dijous per la tarda, de 15:30 a 18:30, val? I comença aquesta edició el 4 de maig d'aquest any i fins al 15 de juny. Aquest curs no el realitzem sols, el realitzem en col·laboració amb l'Smart Tech Cluster i amb la Comissió d'Indústria 4.0 del Col·legi d'Enginyers. En quant a l'últim dels serveis que us volia comentar són els marketplaces de solucions d'Indústria 4.0. Els marketplaces de solucions d'Indústria 4.0 el que realitzem és uns webinars on presentem diferents solucions amb un enfocament enguany sectorial, en el qual es presenten fins entre 5 i 10 solucions en un sector determinat. Podeu veure que els sectors que realitzarem enguany, el primer ja s'ha realitzat, va ser en el sector d'alimentació, begudes, agricultura, ramaderia i pesca. El proper 14 de maig el realitzem amb automoció, metal·lúrgia, electrònica, maquinàries i béns d'equip. Al setembre en tenim pensat per sectors de química, plàstic i farmàcia i el mes de novembre en logística, distribució i comerç electrònic.
En aquests marketplaces es presenten per part de proveïdors especialitzats on presenten les seves solucions en Indústria 4.0, amb una de les temàtiques que podeu veure aquí en la transparència, ja siguin en temes de serveis de consultoria i estratègia de transformació digital, en temes de solucions d'automatització, sensorització i digitalització de processos, en temes de robotització, robòtica col·laborativa, 3D printing o realitat augmentada o amb solucions d'intel·ligència artificial i data analytics, per tal d'aprendre millor, milloren la presa de decisions en els processos d'Indústria 4.0 de les empreses. I això era el que us volia comentar. Moltes gràcies per la vostra atenció i, si cas, al final de la jornada, si hi ha qualsevol dubte, doncs el comentem, o si no, podeu adreçar-vos en l'adreça que deixo aquí en pantalla. Moltes gràcies. Fantàstic, David. Moltes gràcies per la teva presentació. I, doncs, em sembla bé, passem a la Circe, que, com us deia abans, és consultora tecnològica d'Eurecat, i explicar una mica més el projecte. Gràcies, David, i comencem. Hola, bueno, ja m'han presentat, soc Circe Serra, soc consultora tecnològica d'Eurecat. A veure, poso la presentació. Bueno, primer de tot, moltes gràcies per convidar-me a la jornada. I la idea és explicar aquest cupó que es va fer, que era el cupó d'Indústria 4.0 pensat per clústers. En vam fer uns quants i llavors el primer que de tot va ser el de packaging. I m'agradaria, bueno, explicar la metodologia i una miqueta conclusions. El principal objectiu d'aquest tipus de cupó que estava pensat orientat a clúster era identificar oportunitats i conceptualitzar projectes per incorporar les tecnologies 4.0, de la mateixa manera que es fa pensat només per pimes, no? En aquest cas seria per tota la cadena de valor del clúster i promoure la generació de plans de transformació, no? Doncs que aquestes empreses al final acabessin demanant potser cupons d'implementació o cupons de diagnosi. Llavors, els objectius més específics seria això, doncs, detectar reptes, el que nosaltres diem pains, no? Punts de dolor, necessitats del conjunt del sector, promoure la transformació digital i llavors identificar, prioritzar i conceptualitzar projectes en la que s'incorpori la Indústria 4.0 i també veure potenciar sinergies, no? Entre les empreses de la cadena de valor i l'ecosistema del clúster del PAC. La metodologia que hem emprat són quatre fases que ara explicaré més en detall, però bueno, una breu pinzellada seria una de diagnosi. Van participar 5 empreses del cluster packaging en les quals doncs es fa una diagnosi de com està del nivell de digitalització i de la cadena de valor, no? Després va fer una sessió d'ideació en la qual s'identifiquen iniciatives i oportunitats. Llavors, aquestes, de totes les idees que van sorgir, es conceptualitzen iniciatives o actuacions, possibles projectes de solucions de digitalització i després es van seleccionar, prioritzar, per tal d'escollir unes que es van fer amb més detall. Llavors, la fase de diagnosi, ja hem comentat, doncs van escollir 5 empreses i llavors per cada empresa el que es feia és que van haver d'emplenar diferents, un autodiagnosi, un qüestionari online d'unes 35 preguntes que agafava una part bastant holística, no? No només s'analitza potser els processos, s'analitza a nivell general la digitalització de l'empresa. I aquest qüestionari doncs s'havien d'emplenar unes 3 persones per empresa. Després també es feia una entrevista personal amb la gerència o alguna persona amb un coneixement global, no? Com un responsable de producció o d'innovació, d'estratègia, per tal d'una mica, doncs, amb una hora, hora i mitja, conèixer tot com funciona cada empresa, no? També hi havia planificat fer una visita a planta, però, degut al Covid, no es va poder fer perquè just anys, crec que va enganxar en el confinament del Covid. I després també, addicionalment, també es van fer reunions amb el cluster manager i consulta de fonts secundàries perquè, clar, vulguis o no, amb 5 empreses, tot i que ja ara exposem quines són, però, clar, de 107 que forma el cluster, crec que són 107 que ho he mirat, doncs encara faltava potser una miqueta més de fonts d'informació per fer una diagnosi de la digitalització.
Llavors, com he avançat, nosaltres no només mirem allò, la planta productiva, no? Crec que per veure com està la indústria 4.0 s'ha d'abordar d'una forma holística, no? Llavors es miren tots els processos, no? Interns, externs, com es generen productes i serveis, sobretot com estan, quines dades es capturen, com es registren o quines, amb quines es, si s'emmagatzemen. Llavors, quina tecnologia i infraestructura està al darrere de tot això. Després, com s'interactua amb l'ecosistema, no? Amb tota la cadena de valor, amb els proveïdors, amb els clients. I després també, quina és la cultura i organització, no? També com funciona internament, no? Com s'organitza l'empresa. Les empreses participants, doncs, es va intentar escollir que fossin una mica, que fossin rellevants dins de la cadena de valor i que també fossin variables, no? En quant a mida, doncs, tenim startups, tenim grans empreses, tenim pimes, tenim més de solucions i una miqueta que fossin per poder una mica copsar tota la cadena de valor, no? Doncs, a nivell del que es fa, doncs, també tenim fabricants de maquinària, de l'envasi, embalatge, tant empreses també que fan etiquetatge, després solucions ja personalitzades de packaging, i després també altres empreses de suport, no, tecnològic, i també que donen una plataforma online per digitalitzar el disseny i els prototipos. Una miqueta aquesta era la idea. Després, el que també he comentat, no? Que, doncs, que vam fer una entrevista amb el Cluster Manager, vam estar mirant altra informació, com l'update estratègic del Cluster del Packaging, la memòria anual. Llavors, bueno, si teniu qualsevol dubte, m'interrompeu, o després al final parlem. Necessitats, aquestes necessitats són des del punt de vista de digitalització, que vam veure, no? Doncs, per exemple, plataformes de treball col·laboratiu, sobretot pensat més en el camp del disseny, no? Entre client i l'empresa, per evitar errors d'aquests de disseny, de prototipos. Després, també, a nivell de processos, faltava, o sigui, tot ja que ja està prou digitalitzat, falta la segona derivada, no? Des que és què fas amb tota aquesta informació, no? O com l'ajuntes, no? Llavors, per exemple, doncs, utilitzar tecnologies per la monitorització, el control, per la supervisió de qualitat, també per veure el retard dels proveïdors, l'optimització de mermes i després també una mica, doncs, coordinar tota la cadena de valor, no? I parlant una mica, doncs, d'aquestes tendències, no? Com pot ser l'economia circular. Després, amb tot el Covid, que hi ha hagut molt més, un impuls molt fort de l'e-commerce, doncs, a veure si hi ha noves necessitats de disseny. A nivell més de productes i processos, doncs, una de les tendències és que s'ha de ser superflexible i adaptable a cada lots més petits. Doncs, hi ha una necessitat d'afegir tecnologia per ajudar en aquest sentit, no? Després, també, tot el tema de servitització, afegir nous serveis, no? Tota la informació que tens. I per les tendències que vam veure, doncs això, no? Doncs dotar d'una tecnologia al valor de l'envàs, treballar sobre nous materials que permetin la sostenibilitat, la part d'ecodisseny, tot el tema que el plàstic sigui reciclable i una mica això, doncs cercar l'equilibri entre tres factors, no? Que són els costos, funcionalitat i sostenibilitat. Finalment, a nivell d'infraestructures i tecnologies, doncs una mica el que ens passa a tothom i que ve a la indústria, doncs una mica que la gent, que es van fent solucions a mida, no? I llavors falta una visió, no? Que per això els cupons aquest de diagnosi van molt bé per fer una reflexió, doncs veure l'escalabilitat de totes les aplicacions que s'instal·len, no? I a nivell de dades, doncs tot i que ja es comencen a generar, doncs falta una cosa més holística, una captura més automatitzada i sobretot després què es fa després amb aquesta informació, no? I a nivell d'ecosistemes encara faltava molta integració entre l'automatització entre clients i proveïdors. Aquesta seria la percepció després d'analitzar de les entrevistes. A nivell de DAFO, com a fortaleses, és que sí que es va veure que hi ha un gran coneixement de les oportunitats de la indústria 4.0. Hi ha una alta capacitat per adaptació,
és un sector amb molt posicionament, aquí el packaging a nivell mundial, els costos i preus són competitius i a més, pel que ens van dir, doncs hi ha una capacitat de diàleg amb les grans marques, no? I la qualitat del producte és molt bona. D'habilitat, a nivell de digitalització, doncs seria això, que encara falta bastant d'automatització i sobretot d'extreure informació de les dades, no? De fer-hi més intel·ligència, llavors encara hi ha processos mecànics i, bueno, d'altra banda, també doncs, encara la competitivitat dels costos i els preus és a costa de marges reduïts i falta integrar doncs, la cadena de valor. Oportunitats del, bueno, clar, aquí del sector potser serien doncs, l'ús de màrqueting digital, la demanda aquesta de producció flexible que gràcies a la indústria 4.0 es pot ajudar i sensibilitat cap a la sostenibilitat i bueno, com a oportunitats també nous materials. Llavors, d'amenaces, bueno, el Covid, que va afectar sobretot a la part de consum horeca, i després també potser que hi ha uns grans oligopolis i brand owners, no?, que marquen molt, no?, que llavors, clar, que no donen molta flexibilitat, no?, i després potser que el tema regulatori sempre és lent. Aquesta seria, una mica, a grans trets, les conclusions que vam treure de l'estudi. Bueno, crec que teniu a disposició el treball. Llavors, amb tota aquesta informació vam començar la fase d'ideació. La fase d'ideació es plantejava doncs, una sessió d'un matí presencial, que per sort ja la vam poder fer, de visual thinking per analitzar escenaris, no? Identificar totes les oportunitats per incorporar tecnologia. Després va haver una part interna que era de selecció de totes les idees. La sessió de creativitat que es va realitzar, doncs això tenia, volíem analitzar els escenaris futurs de la cadena de valor, explorar, bueno, detectar quines sinergies i gaps hi havia entre els diferents agents, explorar tot l'ecosistema i això, veure sinergies col·laboratives i sobretot l'oportunitat d'incorporar la tecnologia, que era una mica, és el valor, és l'objectiu del projecte. Vam fer 4 blocs, ho explico així un moment, que no sé si m'estic enrotllant molt, però bueno. El primer bloc, en teoria es feia amb Legos, però per tema Covid es va ajustar a plastilines, doncs una mica era crear l'ecosistema, no? Els diferents colors són els diferents agents que es van detectar, no? Eren des de brand owners, consumers, de les diferents empreses, dels fabricants dins de la cadena de valor i després també altres, no? Com doncs, això, agents regulatoris. Llavors, una vegada amb l'ecosistema, també es veia doncs, quines capacitats d'adaptació tenien respecte a les tendències, no? I respecte a la tecnologia, no? Quins són els agents que agafen més la tecnologia, quins estan una mica més, encara els hi costa molt, etcètera, no? I una mica veure els gaps que hi ha. Llavors, aquests dos primers blocs serien inspiracionals, no? De prendre consciència, perquè a vegades tu ho saps molt bé, però et falta una mica aquesta reflexió. I després ja vam passar més a post-its i primer plantejar dintre de la cadena de valor, dintre dels diferents processos, que mirar quins reptes podria haver-hi, no? I d'aquests reptes, una vegada això, tens els agents i tens els reptes, vam fer servir una dinàmica, bueno, de divergència d'idees que es diu Scamper, per tal de generar les idees, no? Que és idees de possibles projectes. Aquesta és una tècnica, doncs, de divergència d'idees, que és quantes més millor, sense jutjar i una miqueta aplicant una metodologia. Llavors, bueno, vam obtenir més de 60 idees aquell dia, de les quals, doncs, una mica, quan les vam tenir, doncs, vam començar la següent fase, que seria la de conceptualització, no? Doncs, una mica veient la diagnosi i totes les idees que havien sortit, què podríem aportar, no? Llavors, aquí ja vam treballar internament, també amb experts de les unitats tecnològiques de Functional Printing i d'intel·ligència artificial aplicada, una miqueta doncs, es van presentar en format Canvas i es van conceptualitzar unes idees. No? Aquesta informació crec que també la disposeu i bueno, es va posar a la vostra disposició, però la podeu tornar a demanar. No entro en detall perquè si no trigaríem moltíssima estona, però bueno, van sortir 13 idees, que les explico una mica.
tres primeres serien més aviat d'aquesta part de digitalització de les empreses, no? Analitzar la cadena de valor i veure quins punts faltaria digitalitzar, adquirir totes les dades, i la tercera seria doncs, com es gestiona, no? Posar-la d'una manera que es pugui treure potencial, no? Perquè la idea és després, amb tota aquesta informació, és això, és afegir-li intel·ligència. Una altra idea, la quarta, és la detecció i manipulació d'apertura de productes, geolocalització de la mercaderia i després coordinar la cadena de valor, no? Imagina doncs, que hi ha diferents agents que ja estan tots digitalitzats, doncs es podrien coordinar. I una mena de wrap-up, la setena idea, seria com un POC, un pilot per generar un model de negoci nou respecte a economies circulars, no? Amb tots els agents. Ja tenim tota la informació, doncs el packaging, doncs com arriba i com torna, no? Després, també vam fer, també es va proposar una anàlisi de la demanda basada en les dades de consum, com es diu, no? Ara la tendència és cada vegada lots més petits, que s'ha de ser més flexible, doncs utilitzar la intel·ligència artificial per fer una predicció de la demanda. També un control sobre la gestió dels residus, no? Després, traçabilitat dels productes, no? Que el client sàpiga per on han passat tot el receptor final sàpiga per on han passat tot el seu producte. Autenticació de producte, després indicadors de qualitat i, finalment, il·luminació de producte per accions de màrqueting. Llavors, totes aquestes idees es van presentar, això com hem comentat, en un format Canvas, que és un format perquè es pugui donar pinzellada, veure doncs, quins són els objectius, com es realitzaria, quins serien els agents, les etapes de la cadena de valor i, sobretot, també important, el risc tecnològic, no? Perquè ja que potser estan en un estadi doncs, de més D, més D o estan ja quasi plug and play, i el cost i temps d'implementació. Llavors, aquestes 13 idees es van posar a la disposició del Cluster Packaging per fer una votació. Aquesta votació va ser oberta i llavors el que us demanàvem que votéssiu eren tres punts que considerem importants, que és l'estratègia, no? Si es pensa que aquesta idea et posiciona respecte a la competició, respecte a la competència. Després, si és rendible, per exemple, això es costa bastant de veure, no? Però si hi ha ingressos directes o normalment un estalvi de cost. I després també si podria ser replicable, no? A nivell de clúster, sí que m'interessa dir, ostres, potser impulso aquest projecte d'alguna manera i després se'n beneficiaran potser més empreses. I per part d'Eurecat nosaltres valoràvem, doncs això, la maduresa tecnològica o risc, no? Si és un quick win, no? Que es diu que el pots implementar superràpid o si potser doncs, està més en un estadi més de recerca i també el cost. És un aspecte naturalment molt important a l'hora de decidir a tirar per endavant un projecte. Llavors, amb aquestes votacions, no vull fer molt spoiler perquè crec que és la part ara que presentarà després l'Àlex, però bueno, doncs aquestes 13 iniciatives es van presentar a nivell obert i es van prioritzar, no? Llavors vam fer una fase final amb el Cluster Manager, amb el Trello, de cara doncs, a moure una miqueta totes les iniciatives i seleccionar una mica quin era l'objectiu per tirar endavant algunes iniciatives o altres basades en la priorització que havien fet totes les persones, les empreses que havien participat i també una mica els objectius de projectes o de finançament que poden sortir que estan actualment, es poden fer servir. I llavors, una mica, això seria la meva presentació. No sé si... Molt bé, sí. Si m'he enrotllat més, vaig de temps, que no hi veia... Ah, no, mira. No, anem perfectament de temps. Perfecte. Qualsevol dubte, això de la metodologia, bueno, pregunteu, sense problema, després. Fantàstic, moltes gràcies. Doncs, igualment, compartim, com comentava la Circe, compartirem aquest resum. Bueno, l'estudi complet estarà disponible per als associats i el resum per als no associats, però us farem arribar a aquesta presentació i tindreu totes les dades. De manera que seguim amb José Racionero,
Managing Director d'Ice Vision System. No sé si... Soc aquí, sí. Ah, perfecte. No sé, Siste, si pots deixar de compartir la pantalla. No sé. Ah, perfecte. Perdoneu. No, cap problema. Perfecte. Pues passo a compartir jo. Un segon. Vale, aviseu-me, si us plau, si veieu la meva presentació. Sí, oi. Sí. Perfecte. Correcte, perfecte. Bé, doncs, bueno, primer de tot, gràcies al clúster que sempre ens informa d'aquests events interessants com aquesta jornada que es va fer amb Eurecat. Per nosaltres, per a Ice Vision Systems, aquestes jornades són molt interessants. Ara us explicaré per què. Una mica, de fet, la meva presentació vol girar entorn a això, a per què a Ice, un proveïdor de solucions de control de qualitat automatitzada, li resulta tan i tan interessant estar en contacte amb el clúster i amb tots els seus associats per detectar les necessitats del mercat. Torno a la presentació i us poso una mica en context. AIS és una enginyeria, com deia, que proporciona solucions de control de qualitat especialitzada, diguem, amb el control d'impressió per una qüestió històrica. AIS, com a grup, neix el 98 a Irlanda i des d'aquí, doncs, bueno, el 2013, fundem aquesta societat a Barcelona dedicada específicament als sistemes de visió artificial. Com sabeu, al final, visió artificial sempre és encaminada al control de qualitat o al guiat de robot, és a dir, a l'automatització de tasques que altrament es farien de manera manual i en concret en el nostre subconjunt de solucions estem, com deia abans, molt vinculats al control d'impressió, al control del packaging, bé de la seva geometria, de les seves formes, de les seves dimensions i en particular a la impressió, al contingut d'aquest packaging que és sempre molt rellevant per motius de màrqueting, d'estètica, de que compleixi amb els criteris perquè el consumidor escolli el producte i també per motius regulatoris. Com tots sabem, el packaging està subjecte a regulacions, a legislació, que implica que hi ha certs continguts que són obligats i que han de ser-hi present. ICE fa aquests controls i en fer-los es generen una quantitat de dades descomunals, dades que molt sovint queden en no res, és a dir, capturem dades, analitzem la imatge, prenem una decisió sobre aquell producte, sobre aquella impressió en concret, i un cop fet això, ho oblidem. I una mica amb el 4.0, i per això ens va semblar tan interessant aquests cupons i aquestes jornades de sensibilització de l'Eurecat, amb el 4.0 el que volem és introduir des d'AIS, fer aquesta innovació que el nostre sector ja està fent, la visió artificial està tendint molt cap al 4.0, i el que pretenem és introduir el Big Data i el Deep Learning, sobretot de totes les tecnologies 4.0. Per nosaltres aquestes dues són les essencials o les que veiem que tenen una aplicació més directa. I el Big Data ens servirà perquè totes aquestes dades que generen els nostres sistemes s'aprofitin en el sentit de diguem, a analitzar punts febles d'una línia de producció, treure més conclusions, arribar a veure tendències dins de la nostra producció i del nostre control de qualitat de les que no som conscients, i això ens ajudarà després a focalitzar els esforços des de l'entorn productiu per optimitzar, que en última instància és l'objectiu, optimitzar les nostres línies de producció. Això és el que pretenem amb el Big Data i amb el Deep Learning, que és l'altra tecnologia que considerem essencial en el nostre món. És, al final, per qui no ho conegui molt, es tracta senzillament d'aconseguir que una màquina, en aquest cas els nostres sistemes de visió, puguin enraonar com si fossin humans o similar a com ho faríem nosaltres. Fins ara, perquè s'entengui, nosaltres dotàvem el sistema d'uns criteris de bo o no bo, diguem, posàvem unes línies, uns llindars a partir dels quals
un producte complia o no complia les expectatives, i això és molt fàcil quan un parla de controls de qualitat molt ben definits, molt quantificats, però quan la qüestió es torna més qualitativa, i ara us posaré un exemple a tots que segur que enteneu, és un pa, si està massa cuit o molt poc cuit. Doncs hem fet projectes d'aquest tipus i el massa cuit i el poc cuit és una qüestió purament subjectiva. És a dir, a mi m'agradarà el pa d'una manera, a tu d'una altra, i en una línia de producció, quan aquest control el fan humans, acaben entenent on s'ha de posar aquesta línia, però no és gens fàcil quantificar, dir-li a una màquina aquest color marró és acceptable i aquest no. Amb el deep learning això ho podem aconseguir, fent passar milers d'imatges i nutrint l'algoritme d'aquests controls. D'aquest coneixement, ell mateix crearà una xarxa neuronal, que se'n diu, una xarxa que li permetrà prendre aquestes decisions com ho faríem nosaltres. Bueno, això és 4.0, això és el que pensem que la indústria a molts nivells, la indústria del packaging, necessitarà. I per què ens hem associat fa ja uns quants mesos al clúster de packaging? Bueno, pensem que el packaging és un sector super dinàmic, és un sector que no para de créixer, de mirar d'innovar en qüestions de sostenibilitat, en qüestions de disseny, diguem, és un sector que ens sembla que està molt, molt vinculat a les innovacions tecnològiques i és on nosaltres ens sentim còmodes i on veiem aquests reptes i aquestes millores tecnològiques que podem aportar des d'AIS amb el control de qualitat, amb els sistemes de visió. Respecte a la jornada, bueno, per nosaltres va ser una novetat, és una cosa que no havíem fet mai, aquest visual thinking, que ens va semblar molt interessant, identificar els players del sector i les seves interrelacions, reflexionar sobre això, va ser un exercici interessantíssim. Hem tret les conclusions, hem llegit els informes i bueno, sens dubte, hi ha reptes per assolir, reptes i millores tecnològiques que segur que es poden incorporar en els propers anys, i sens dubte que aquestes activitats, aquestes propostes que fa Facció i aquests cupons 4.0, pues, ajudaran a que el teixit industrial de Catalunya es modernitzi i camini cap a aquesta línia que és cap on hem d'anar, oi? A la innovació tecnològica. Per nosaltres ja no és nou, ja hem fet alguns projectes amb el clúster i amb alguns consorcis d'empreses del clúster d'innovació tecnològica, de millora, amb els AEI, que segur que tots, si no n'heu sentit a parlar, podeu trobar la informació al web del clúster. Hem fet el projecte PAC Vision, juntament amb Triana i amb E21 i socis del clúster. És un projecte basat, un cop més, en controlar la qualitat d'impressió de packaging, generalment packaging alimentari. Bé, poc més. Jo volia fer aquesta petita reflexió de com nosaltres, com a proveïdor de control de qualitat, de solucions de control de qualitat, ens hem vist gratament sorpresos per aquesta jornada, i pensem que són jornades que s'han de seguir fent, que s'han de fanatitzar i que tant Eurecat com Acció com el clúster ens ajuden amb això a establir cap a on hem de caminar en les nostres innovacions tecnològiques. De manera que gràcies a tots i espero que aquesta breu presentació meva us serveixi per entendre com ens beneficia als proveïdors això, els proveïdors del sector. Moltes gràcies, José, per la teva presentació, per totes les conclusions que ens has anat compartint, i nosaltres encantats de tenir-vos al clúster i poder fer projectes com PAC Vision, que comentaves abans. Em comentava pel xat Catalina que hi havia un requadre negre a la presentació, però no us preocupeu, us enviarem les presentacions ara sense... després de la jornada i podreu tenir aquesta informació, doncs no hi ha problema. Si us sembla bé, seguim amb Xavier Tonietti. Anem bé de temps, doncs Xavier és IT en planning director de l'Emplate, com us comentava, i endavant, si vols, Xavier. Hola, bon dia a tots.
Soc Xavier Toniati, gràcies per convidar-nos. Suposo, no sé si ja veieu la meva pantalla, si ho he fet bé. Perfecte. Sí? Es veu? Sí, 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 perfecte. I bé, gràcies per convidar-me a mi, a la nostra empresa, a explicar la poca coseta referent a aquest estudi que heu fet i com nosaltres estem interrelacionats amb tot aquest tema, no? Primer de tot, ràpidament, per si no el gent que no ens conegui, farem una pinzellada molt ràpida. Aquí som Emplater, som una empresa de solucions d'embalatge flexible des de l'any 1962. Tenim dues plantes, una a Torrella de Montgrí, una a l'Aragó, a Serinyena. La nostra activitat principal és l'impressió amb rotogravat i digital, sobretot pel sector alimentari, més de 350 treballadors. Si nosaltres intentem fer una recerca ràpida de què és la indústria 4.0, surten moltes explicacions. Hi ha gent que ho pot explicar molt millor que jo. Nosaltres som experts en packaging. Senzillament sí que, per ser breu, podríem dir que és una visió tecnoeconòmica de la indústria, no? Són avenços que venen de fora pròpiament de la nostra indústria, sobretot del món de les dades, no? Per veure quina és la nostra interrelació amb la indústria 4.0, primer hem de fer una anàlisi d'on venim, no? Nosaltres vam començar l'any 1962, estàvem en la versió 2.0 de la indústria. La 1.0 havia passat molts anys enrere. Nosaltres, a la 2.0, hi havia electricitat, hi havia llum, hi havia relés, hi havia algun tipus d'automatisme, i així és com va començar la nostra indústria i crec que molta de la indústria del sector del packaging, no? Fem un salt molt gran en el temps i saltem a la indústria 3.1, posem 3.1, això ja va començar als anys 90. Als anys 90 la indústria, l'electrònica industrial, la informàtica de gestió industrial, l'automatització, els PLCs, tot això entra a dins de la nostra indústria i comencem a optimitzar processos, canvis automàtics. Als anys 90 i els 2000 entra de veritat una gran automatització, però estem en el 3.0, en el 3.2, però 3.2. Anem avançant, ens anem acostant al 4, però encara estem en una indústria, estem començant a automatitzar, robotitzar línies automàtiques, coses automàtiques, digitalització, processos digitals, però encara no hem arribat al 4. Fem un altre salt important en digitalització. L'any 14 nosaltres incorporem línies de tecnologia d'impressió digital. El nom diu digital, no és 4.0. Ens hi anem acostant. Cada vegada estem més a prop del 4.0. Tecnologies, continuem. Gestió digital del color, sistemes d'inspecció. Aquí comença cada vegada, ens hi estem acostant, a poc a poc. Encara més, 3.8. Línies de robotització. Tenim robots a diferents línies de diferents llocs, però no és 4.0, són programats, no són autònoms, no hi ha aprenentatge. Senzillament són robots autòmates. I per aquí arribem a la 4.0. Tal una mica, doncs, com heu resumit bé amb tot aquest estudi que heu fet, hi ha una sèrie de punts que nosaltres ja hi hem entrat o que hem començat a treballar-hi, que és l'utilització del núvol, tota la part de ciberprotecció, integració de l'internet de les coses, connexió de maquinària, extracció de dades. Comencem a tenir algun sistema d'inspecció que aparentment tenim visió artificial. Visió artificial ja comença a ser plenament 4.0, clarament 4.0, i una mica des de la nostra perspectiva, què ens queda per fer per entrar bé en la 4.0? Una millor gestió de dades, una millor explotació de dades, analítica de dades,
hi ha tota la part d'AGVs i robots autònoms, que clarament és una millora que nosaltres podem integrar en els nostres processos. S'ha d'extendre el màxim possible l'internet de les coses, millorar amb sensors, amb màquines, bàsicament per ser capaços d'explotar més les dades que el mateix sistema o la mateixa fabricació ens està fent. Machine learning, el mateix. Si ho mirem des de la perspectiva de les dades, ens hem estat movent molt temps entre el segon i el tercer pis d'aquesta piràmide, d'aquesta jerarquia de les dades, que és el 3.0, i ara amb el 4.0 és el que ens ha de permetre una mica millorar amb els coneixements i els indicadors. No? Fins ara estem entre el segon i el tercer pis, clarament. Fa temps que tenim superat la captació de dades, però ens falta millorar la seva informació i el seu procés. Vale? Quines millores esperem? Profundització o amb la millora en tot el que és la indústria 4.0, doncs, a nivell de persones, doncs, treballar en un entorn més tecnològic, més innovador, tenir les màquines integrades en tot el procés i després, a nivell de producte, tota la traçabilitat, el blockchain pot ser una de les opcions, perquè traçabilitat i interconnexió amb els nostres clients, i millores de tota la cadena, no? El supply chain, que això ha de revertir en una competitivitat. Què ens passa? Que estem tot just entrant a la 4.0, però aviat haurem de començar amb la 5.0. La 5.0, hem de treballar paral·lelament amb les dues, sobretot a la part de sostenibilitat i de resiliència als canvis. No? I em sembla que jo ja no tinc gaire res més a dir, perquè ja dic, nosaltres som més experts en packaging que en indústria 4.0. Qualsevol doncs, cosa que després puguem comentar, estaré encantat. Doncs moltes gràcies, Xavier. Déu-n'hi-do, si per no ser experts ho heu explicat molt, molt bé i ens ha agradat molt aquesta revisió històrica des de indústria 2.0 fins avui. I aquest salt que hem de fer fins a la 5.0, que ja veurem com, quan arriba. Molt bé, gràcies. Moltes gràcies, Xavier. Passarem també aquesta presentació perquè tingueu el contacte de tothom. I ara comencem amb Jordi Sahun, que ja ens presenta aquí, ja teniu aquí la presentació de Comexi, que com us deia abans és Chief Innovation Technology Officer, i explicarà una mica com treballen ells. Indústria 4.0. Moltes gràcies. Molt bé, molt bon dia, Serena, i bon dia a tothom. Primer, agrair al clúster doncs, bueno, aquesta oportunitat de compartir les nostres idees i també el fet d'haver participat en aquesta sessió. Per nosaltres és important doncs, participar en sessions així i pertànyer al clúster perquè ens dona una visió holística de tota la cadena de valor. És superinteressant entendre doncs, des dels fabricants de matèria primera fins als end users tota la cadena i entendre les problemàtiques, no? Els punts de millora i els gaps que hem de cobrir tecnològicament i també a nivell de business. I també ens ajuda per posar el client al centre, no? I a vegades també hem d'identificar quin és el client exactament en el qual nosaltres ens hem de dirigir, no? Per tant, aquesta visió end-to-end o holística de tota la cadena de valor és un exercici extraordinàriament útil, vale? Perdoneu, Comexi és nosaltres som fabricants de màquines i serveis per a la indústria de l'envàs flexible. És una empresa familiar de fa més de 65 anys que estem en el mercat i estem situats a Girona, a Riudellots de la Selva. Vale? Ho enllaço una mica amb el que ha dit el meu company en Xavier. Jo us explicaré més o menys quines són les nostres idees o accions que estem desenvolupant. No, són accions que
que hem anat desenvolupant en els darrers anys i també, diguéssim, una perspectiva de futur. No? Ho lligo amb la piràmide que en Xavier parlava. Nosaltres la utilitzem per emmarcar una mica quins són els reptes en la digitalització de Comexi. I ho fem per capes, com mostra aquesta piràmide, no? I també separant una mica amb el que és la digitalització interna dels processos interns i workflow de Comexi, amb el que és la digitalització dels nostres productes i serveis que oferim als clients. Vale? Llavors, per nosaltres és importantíssim consolidar bé una primera base, aquesta primera base de la piràmide, no? que és el que s'anomena, entre altres, el basic data, no? És a dir, anem a recopilar dades, anem a recopilar informació tant dels processos com dels productes, vale? Per saber què està passant, no? o què ha passat, no? I quan està passant una cosa i quan sovint està passant aquesta cosa, no? Aquesta capa és per nosaltres és molt important. Aquí va tot una mica de com dotem de sensòrica les màquines, de com fem tot el món IoT, doncs perquè, per lo que ens diuen els experts, no? Perquè nosaltres tampoc som experts, al final som fabricants de màquines, serveis, no? Doncs, primer has de recopilar dades i quan tinguis moltes dades, ho has de fer amb seny, amb criteri, no? Però després pots començar, diguéssim, a construir negoci i construir valor tirant cap amunt la piràmide que també us explicaré, no? Doncs, bueno, aquí això és el que hem estat fent. Nosaltres ja vam decidir crear una plataforma de serveis digitals, un Comexi Cloud, fa uns anys, no? Que no deixa de ser un dashboard amb uns indicadors que oferim als clients, no? També estem en alguns projectes de lo que és l'estandardització, no? Per una economia circular sostenible, és a dir, al final necessitem estandarditzar alguna manera de poder reciclar, no? El plàstic i sobretot el plàstic flexible, no? Encara és més complicat, no? Doncs, bueno, aquí hi ha tot un món de traçabilitat que no deixa de ser un món de dades, no? Un món d'informació del component, diguéssim, d'aquella bossa o d'aquell packaging. Doncs també estem en un projecte de traçabilitat i també de personalització, no? Pues, d'alguna manera, les bosses o els packagings s'hauran de marcar d'alguna manera que, amb visió artificial o amb altres mètodes, doncs es puguin identificar amb les línies de sorting i puguin ser reciclables, no? Bé, tot aquesta capa d'IoT, doncs, és una capa molt important que estem treballant. A vegades, i ara ens estem plantejant agafar dades que encara no sabem ben bé per què les utilitzarem, però, bueno, és igual, al final és tenir una base de dades potent. I per lo que és la digitalització interna, doncs, o del producte, doncs, també aquí vam creure oportú, doncs, invertir en lo que és la digitalització dels nostres processos. Tenim, doncs, un objectiu que és del CAT al SAP directament, no? Passant per tots aquests workflows i minimitzant, diguéssim, el que és la intervenció, no? de les persones i només utilitzar les persones per allò que portin alt valor, no? I aquí, bueno, doncs, gràcies a haver fet aquesta integració en el PLM o CRMs o ERPs o Business Intelligence, doncs tenim un workflow digitalitzat amb un tant per cent. Encara no estem contents ni de bon lluny ni de però sí que és una via de treball, no? I lògicament tot això amb un control del canvi i el cicle de vida dels productes, val? Llavors, si anéssim amb una capa més superior, ja seria l'enginyeria de dades, no? En aquí, doncs, hem d'analitzar el per què està passant, no el què, sinó el per què, no? Aquí, doncs, per lo que és la digitalització externa, doncs estem pensant, no?, en fer informes d'eficiència operativa i processos personalitzats que li puguem donar al client. Li diré, escolta, hem analitzat la teva producció i respecte, per exemple, no?, a uns estàndards de mercat, doncs estàs per sota, estàs per sobre, mira't això, mira't allò altre, igual amb aquest servei o amb aquest altre et podem ajudar a millorar la teva operabilitat o tenir unes operacions més eficients, no? I també tot el tema de prevenció i comportaments anòmals de la màquina, no? El que s'anomena el machine healthy, no? És a dir, si ja agafem dades i, a més, aquestes dades les analitzem nosaltres i posem una mica d'enginyeria, doncs sí que podem dir si el comportament d'una màquina
és sota els estàndards de normalitat o patrons de normalitat o no. Vale? A partir d'aquí hi ha una altra capa superior que és dir, bueno, i ara com ho solucionem? No? I per el que fa referència també a la digitalització interna, doncs també, no? Perquè no podem creuar dades en totes les bases de dades que nosaltres tenim per tal de trobar patrons de comportament, vale? O per trobar informació, diguéssim, que sigui informació útil pel nostre negoci. No? Llavors, hi hauria una altra capa que cada vegada ens anem allunyant més. No? Vull dir, estem molt centrats a la capa 1 i a la capa 2, la capa 3, el que són models de predicció, és a dir, anem a predir què passarà. No? Ostres, això ja és bastant més complicat. No? Sí que hem començat a fer alguna predicció en comportaments de sistemes, és a dir, anem a automatitzar al màxim la màquina, no? I anem a fer que moltes decisions que avui pren l'operari, doncs no les hagi de prendre l'operari, no? Ja les pugui prendre autònomament la màquina, no? Això sí, estem en aquests setups automàtics i també hem fet alguna coseta de manteniment predictiu, però realment és un camp on és molt complexa, vale? I ens ho agafem d'una manera també molt, molt, molt prudent a l'hora de dir o de fer qualsevol tema en manteniment predictiu perquè és complexa, no? Les circumstàncies també i l'entorn afecten molt. I en el que podria ser doncs, una digitalització interna, doncs estem treballant per intentar fer algunes prediccions o probabilitats de prediccions en necessitats futures, per exemple, sobretot amb els recanvis. No? És a dir, si nosaltres coneixem tot el parc de maquinàries que tenim instal·lat al món, que poden ser 4 o 5.000 màquines, sabem, diguéssim, quins recanvis ens compren els clients per cada model de màquina, per cada zona, home, doncs, a lo millor, si posem una mica no, d'intel·ligència en aquestes dades que tenim, creuant el SAP amb els Salesforce i amb bases de dades internes, i fins i tot amb la plataforma de serveis digitals, el Connect Cloud, potser sí que podem trobar un patró de comportament de dir, oi, aquest model de màquina té un consum de recanvis o de consumibles en aquesta zona, doncs, que així podem doncs, tenir en estoc i millorar el pla d'entrega, per exemple, no? Que això segur que els clients ho agraeixen molt. No? I hi ha la capa de sobre, que és la capa més d'intel·ligència artificial, és a dir, bueno, sabem què passa, sabem el per què passa, fem una mica de predicció, no? De dir, bueno, això passarà, bueno, i ara com ho solucionem? No? I aquí, doncs, tornem al mateix tema, no? És a dir, com anem passant de que les decisions que es prenen les persones doncs les vagin prenent els sistemes o les màquines. No? Aquí hem fet alguna prova pilot de models d'entrenament, de CBRs. És tot un món, el primer no ens ha funcionat, segurament necessitem ajuda externa, que ja l'estem buscant. Vull dir, és tot un món, és un món complex, i més per un fabricant de màquines tradicional, no? molt maquinero com nosaltres, no? Però, bueno, és el camí i també sabem, també sistemes de closed loop, aquí sí que ja hem fet algun sistema que ja està funcionant, no? Que és un sistema que mesura, corregeix, fins a tenir, diguéssim, el setup automàtic. I l'altre tema és com es monetitza tot això, no? I aquí també estem veient que els clients, al final, per la primera capa, no? Per dir-li amb un client, escolta, el que t'ha passat a tu en la teva cadena o en la teva operativa de producció ha sigut això, home, els agrada, els és útil, si ho poden exportar en els seus sistemes, els seus ERPs ho agraeixen, però no és que estiguin disposats a pagar molt per això, no? On segurament hi ha més valor és en aquesta piràmide, doncs, en les capes més de sobre, no? Però encara ens falta, jo diria que alguns anys, doncs, com perquè el món industrial o el món almenys dels fabricants de béns d'equipament doncs puguem oferir solucions d'intel·ligència artificial d'una manera fiable i amb un valor pel client. Vale? Però bueno, és el way to go, és on hem d'anar consolidant etapes i capes i amb això és el que estem treballant a Comexi. Ja està, res més per part meva. Moltes gràcies, Jordi. Doncs moltes gràcies al Tres per aquesta reflexió molt il·lustrativa de com afronta la cadena de valor, no? Des de diferents punts
aquesta línia, els nous reptes, no? Ens és de molta ajuda. Doncs ara seguim amb l'Àlex i ja tanquem després d'això. Ell ens presentarà, és classe manager de l'entitat i ens farà una petit recull de les propostes de projectes que han sortit d'aquest estudi i proposarà la creació d'un grup de treball. Gràcies, Serena, i molt bon dia a tothom, especialment doncs, a tots els ponents. Jo crec que hem vist les tres empreses que ens han mostrat una visió molt complementària i pragmàtica i real de com estan treballant el món del 4.0. Hem vist un estudi sectorial, que també l'hem treballat, diria que molt bé, amb Eurecat i amb els socis, i també hem vist un instrument de política pública de com acompanyar tots aquests projectes a través d'acció, a través dels cupons. Des del clúster us volem ensenyar un parell de coses, que la Serena ja us ho ha introduït. D'una banda, aquests projectes, aquestes idees de projectes que hem fet amb Eurecat, en van sortir forces que es poden aglutinar amb 13 projectes, i aquí els vam segmentar, d'una banda, amb aquells que tenen menys risc tecnològic i aquells que poden tenir, d'una banda, més rendibilitat, una mica per prioritzar d'aquestes 13 accions quines podem posar més ràpidament a mercat. Aquí, com veieu, doncs, van sortir aquests 4 com aquells projectes que poden tenir més rendibilitat, replicabilitat i més escalabilitat. Altres projectes doncs, que tenen menys risc tecnològic també per dur a terme i després una mica projectes de risc, que no vol dir que no hi haguem d'anar, però potser més a mig llarg termini. No? Tot això deriva amb aquest taulell que abans la Circe ja us ha introduït i que els podem segmentar per aquest mig llarg termini i fins i tot per alguna convocatòria d'ajut de projectes per poder-ho dur a terme. Jo només ensenyar-vos en tres coses que es podrien fer properament. Una és tot el que també les empreses ho han ara introduït, tot el que és digitalitzar l'empresa, ja bé sigui tots els processos a dins de l'empresa, tenir-los controlats, digitalitzats, o bé també aquesta interacció de digitalització amb el que són clients i proveïdors. Aquí hi ha camí per recórrer i hi ha tecnologies madures per fer-ho. Hi ha gent que ja ho està fent i, per tant, seria un àmbit de projectes a treballar. Un altre àmbit també potent és pel que respecta a la traçabilitat del producte, és a dir, una cosa és tenir digitalitzada l'empresa i l'altra és tenir controlat una mica què està fent tot el producte. Això vol dir un software que vagi actualitzant la informació i d'una banda per controlar aquesta traçabilitat i de l'altra poder interaccionar més a nivell de màrqueting amb el consumidor, és a dir, tindríem dos nivells de dades, el que és la traçabilitat interna per aquells que fabriquen i transporten i fan la logística del producte i la interacció amb el consumidor final. En aquest sentit, comentar-vos que hem fet ara un projecte d'etiquetes intel·ligents amb també amb Eurecat i amb el sector vitivinícola, amb la participació de bodegues gallegues, on hem treballat amb etiquetes NFC d'una banda i amb etiquetes amb un codi invisible per fer aquestes dues coses que us comentava, que és traçabilitat de producte i interacció del producte amb el consumidor, aportant sempre informació de valor en els dos àmbits. I una tercera idea, perquè veieu aquest estudi d'Eurecat com exemplifica amb idees, és incorporar il·luminació en el packaging per accions de màrqueting. Com bé sabeu, som allò que comuniquem moltes vegades. El packaging és un element de compra i també doncs, hi ha tecnologies disponibles per treballar tot el que és la il·luminació de producte. Això són només tres idees de projectes que, com veieu, poden englobar moltes coses, n'hi ha més. El que sí que veiem ara és que, d'una banda, és el moment per fer iniciatives perquè hi ha un canvi tecnològic, perquè s'estan millorant les companyies, perquè hi ha un gap d'oportunitat en el món del 4.0 d'una banda, i de l'altra perquè dels propers 3 anys tindrem bastants fons disponibles provenents d'aquests fons europeus per reactivar la companyia, que incidiran a la indústria, incidiran a les pimes, incidiran en el nostre teixit associatiu i empresarial.
Per tot això, el que us proposem avui és de crear un grup des del clúster que mirem d'aglutinar el sector, especialment aquí a Catalunya, que aquest grup doncs treballi tot el que és el món del 4.0, identificant d'una banda de reptes del sector, promovent aquesta transformació digital i sobretot doncs, potenciant aquest tipus de projectes i propostes col·laboratives. Com us comentava, aquests 3 anys, això no és un brindis al sol, això és una realitat. Hi haurà molts fons per implementar a les empreses processos de digitalització. Tot això veurem ara com es concreta. Veieu recentment sempre notícies a premsa. Ho anirem, de ben segur que s'anirà concretant. Però el que sí que des dels clústers, per exemple, ja tenim concreció amb la línia de clústers. Com bé sabeu, abans el José Racionero també ho ha introduït, pel fet de participar al clúster, els clústers tenim fons per promoure projectes d'indústria 4.0, aquí en concret un del Ministeri. Hi ha 8 milions d'euros per promoure projectes amb empreses. Nosaltres ara recentment hem presentat 5 projectes on han participat 20 empreses, però és que aquesta línia de 8 milions d'euros a finals d'any obren una nova convocatòria amb més de 20, l'any que ve una de 40 milions i d'aquí 2 anys una de 60 milions. És a dir, que passem d'una línia de 8 en poc temps amb una de 60 milions. Això és ja una concreció concreta d'aquests fons europeus que s'aniran canalitzant també per línies ja existents i on us animem a tothom a anar pensant doncs, a projectes d'implantació perquè durant aquests propers 3 anys segur que una part us els podran cofinançar si són projectes que ajuden a millorar. Si voleu més informació d'aquesta línia en concret, des del clúster us poseu en contacte amb nosaltres i us la facilitarem. Però més enllà d'aquesta línia, jo diria que el missatge és que hi haurà més fons també per les pimes per fer projectes de transformació digital. Tornant al grup de treball, el que voldríem d'aquest grup és fer una mica el que ja estem fent des del clúster, però de manera més estructurada, és a dir, treballar el que és la intel·ligència de mercat, ser capaços de generar informació de qualitat pel sector, com ho és aquest mateix estudi de 4.0, promoure activitats i formació en aquest àmbit. Abans el David Marco us ensenyava la formació que està promovent Acció en el món del 4.0 juntament amb C-Cartis, doncs poder fer iniciatives que també us puguin ser útils i fer activitats com aquesta o d'altres per promoure aquestes noves tecnologies i, finalment, sobretot, amb l'objectiu de generar el tercer element, que són projectes col·laboratius i d'innovació amb empreses. Això ho podem fer amb una planificació a finals d'any, de dir, mira, posar-nos uns objectius, quantes activitats farem l'any, quants projectes volem arribar a fer i, doncs, fer una mica aquesta planificació i a final d'any fer un recull de tot allò que s'ha fet. Insisteixo, moltes coses d'aquestes ja les estem fent, però és posar una mica negre sobre blanc, donar-li notorietat i també una mica d'ordre. Això és el què, el com ho podem fer, el com ho podem fer per arrencar aquest grup. Podíem arrencar ja amb les empreses que han participat de l'estudi i amb els que avui han participat de les ponències, buscar un representant d'empresa per dinamitzar una mica cada àmbit d'aquest grup, com us comentava, el tema d'intel·ligència de mercat, activitats i projectes, buscar un coordinador del grup, però sobretot no donar-vos feina, és a dir, aquí s'evita de totes les reunionitis, no hi haurà reunions sense acció i el clúster serà una mica qui s'encarregarà de tot això, però sí que pensem que és interessant estar una mica organitzats en un moment com l'actual, perquè ara venen més fons i si no tenim nosaltres aquests fons, els tindrà un altre. I això és tan senzill com això i si ens organitzem, doncs segur que ho podrem fer. Aquí teniu les nostres dades de contacte, si voleu participar del grup, més informació, doncs estem aquí de dilluns a divendres a la vostra disposició i sense més, deixo ja de compartir perquè així ens quedaran 7 minuts finals perquè tothom ha dit moltes coses molt interessants i si algun dels assistents vol comentar alguna coseta de la jornada del 4.0, del com ho veu, com ho està treballant, dubtes, preguntes, crítiques, tenim aquests 7 minutets per debatre-ho. Moltes gràcies. Merci. No sé si des de Ice Vision, en Plater i Comexi voleu dir-nos, i des d'Eureka, per descomptat, i Acció, què us sembla aquesta proposta, com ho veieu,
si té cabuda dins de la vostra empresa o què us sembla. José, per exemple? Sí, per part nostra, ja sabeu, sempre disposats a participar d'aquestes propostes i, com deia abans a la presentació, ens sembla interessantíssim analitzar les necessitats del sector des de dins i, per tant, establir la nostra estratègia de nous productes i nous desenvolupaments en base al que surti d'aquí. Per tant, totalment a disposició. Fantàstic. No sé si voleu comentar alguna cosa des de Plater, per exemple. No, una mica amb la mateixa línia, no? Són, almenys des de la nostra part, qualsevol moviment per obrir possibilitats, coneixement i estar preparats en el moment que es pugui aprofitar, doncs per un costat els fons, que crec que és important que no deixar-los passar, com per internament doncs, intentar millorar. No? Al final, tot això són, el que busquem són millores operatives, millores de negoci, millores de relacions amb els clients. I qualsevol, tot el que sigui el vector de millora, hem d'estar-hi a prop. Molt bé. Ens comenta pel xat la Catalina. Diu, moltes petites pimes estan en el camí del 4.0, però són més lents per falta de recursos. Hi ha dubtes a aplicar ajudes de la indústria 4.0 quan estan encara lluitant per arribar a la digitalització o automatització. No obstant això, han de passar per aquí per arribar més junts. Aquestes peticions podrien ser considerades pels cupons? No sé si pots respondre a David, a la Catalina, però sí que una de les qüestions que comentava David era que el 50% dels ajuts dels cupons, per exemple, anaven a pimes, no? Petites i mitjanes empreses per aquest motiu. Però David ho explicarà millor, segur. Sí, nosaltres tenim dues tipologies, com he comentat, una que seria de diagnosi i l'altra d'implementació. El que és important és realitzar les coses, com s'ha comentat a la jornada d'avui, de manera estructurada. És a dir, el que no té sentit és començar a fer, diguéssim, implementacions amb el que s'ha comentat avui, amb diferents pisos molt, o intentar-ho començar, diguéssim, pues, a fer intel·ligència artificial si encara no tens una bona pues, adquisició de les dades i, sobretot, quan parlem de dades, el més important no són les dades, sinó és la informació, no?, que et dona aquestes dades i, per tant, entendre aquestes dades. No obtenir dades perquè sí, sinó quines són les rellevants i tot això serien les diferents capes que hi ha. Per tant, en quant a això, els cupons a la implementació el que ajuden és a tot el que són aquestes tecnologies que hi ha associades, val? I no donen rellevància en quant, o sigui, quina és millor o no. La quina és millor o no depèn de cada empresa i en l'estadi en el que està. Per tant, el que ajuden és implementar, diguéssim, l'indústria 4.0 i cada empresa, diguéssim, pues, té un punt de partida diferent. El que diem és que aquest punt de partida té que estar estructurat. Si no ja està, ajudem a fer-ho. I si ja està a un dels projectes d'implementació d'aquest full de ruta, seria el que pot ser susceptible a ser financiat per als cupons. Sí, puc afegir una cosa. En la nostra experiència, el tema aquest del roadmap de la diagnosi és bastant important, perquè normalment això van una mica les empreses posant parxes o a salta de mata dels problemes que tenen, van ficar solucions i falta pues, això, una mena d'espai de reflexió per qual veure què volem fer a llarg termini, com endrecem la informació, quina volem treure, una mica que et dona aquesta visió. I després els cupons d'implementació doncs, és per portar-ho a terme. O sigui, és una eina realment molt útil, precisament pensat per les pimes, que normalment no poden fer-ho sols, això. Molt bé, doncs, si ja finalment, jo crec que ha quedat clar, si finalment el Jordi vol dir alguna cosa, o el Miquel, que ho veig en càmera, si voleu comentar alguna cosa, perfecte, i si no, ho deixem aquí i us fem arribar totes aquestes dades, no? Sí. Si no, jo, sí. Disculpeu. Sí, per moltes segons. Sí, sí. La veritat és que m'ha agradat molt el clúster, l'exposició que cadascuna de les empreses ha fet, molt interessant per la nostra part també. Dins del nostre sector, nosaltres som una empresa tecnològica que justament ara estava escrivint un email per poder
contactar amb vosaltres i poder participar d'alguna manera d'aquest equip que teniu format, perquè bueno, penso que realment també nosaltres som un enllaç a tot aquest equip i a part d'aprendre moltes coses, crec que també podem aportar el nostre expertise, la nostra experiència, les nostres estructures i